manifest, aquell atado y bien atado del franquisme. Vam veure cruament com la transició del 78 va ser una transició de supervivència de les oligarquies franquistes en aquell moment per sobreviure i fer un trànsit, sí, a la capacitat democràtica de votar, per descomptat, i tindre un sistema de partits, per descomptat. Però, en qualsevol dels casos, la llei d'amnistia va fer que tots els responsables es mantinguessin, que tota l'estructura jurídica es mantingués, que tots els alts funcionaris de l'Estat es mantinguessin i que, deixeu-m'ho dir així, finalment, el govern, quan mires el govern del Partit Popular, la majoria dels seus representants són familiars de qui tenien responsabilitats molt greus en el franquisme. I això no es pot censurar, ningú té culpa de qui és familiar. Però també és veritat que normalment, i deixeu-m'ho que faig el paral·lelisme, quan hi preguntes a un alemany si tenia familiars del Tercer Reich i et contesta que sí, et contesta baixant el cap, demana perdó i té vergonya. I quan li preguntes a algú de la Meseta si té familiars franquistes, ho diu amb orgull. Per tant, aquesta és la gran diferència.